dia a tothom. Primer farem una presentació del que som nosaltres, Cabells del Cel, molt curteta, i després passarem directament el que és la classe teòrica de Golbas. Una classe una mica sintetitzada, perquè el que es tracta és que estigueu més fent la pràctica amb els ensenyadors, localitat, que no passa la part teòrica. Llavors, primer fer això, farem després la presentació d'un mic de la classe teòrica de labor. Si voleu podem fer una pauseta de 5 minuts, fer les cames, i llavors passem ja a la part pràctica. Us distribuirem per grups, cada instructor us assignarem, depenent dels que sou al final, cada instructor, i seran els instructors qui us anirà explicant ja dintre del simulador com funciona tot, què heu de fer, i podreu anar practicant i tocant el que són els controls i bàsicament volant amb el simulador. Llavors, si us sembla bé, passem directament ja a la presentació. Com veieu, nosaltres som els Cabells del Cel, que som una comunitat catalana de simulació. Som realment la primera comunitat catalana de simulació, entenem com a comunitat de simulació de general, aèria, terrestre, naval, militar o civil, simulació en general catalana. Vam néixer al juny del 2010, si no me'n recordo malament, i portem, des d'allà, portem un temps, hem anat crescut mica en mica, creixent mica en mica, fem diverses activitats, si us va bé, anem bé. Bé, com veieu, com us deia, nosaltres funcionem amb aquestes tres eines: la web, on publiquem notícies i demés, el fòrum, que és on realment funcionem, preparem, organitzem les partides, les missions, els vols, els events com aquests, el que sigui, ho gestionem tot el treball del fòrum, i el TeamSpeak 3. El TeamSpeak 3 és un programa que hi ha a internet, hi ha molts, aquest és el que més fa servir, que té molts anys, i aquest és l'última versió que és la més cara. És el programa que fem servir per parlar a través d'internet, per comunicar-nos. En comptes de tocar-nos per telèfon o fer servir Skype, coses d'aquestes, hi ha aquest programa que és precisament pensat no solament per als simuladors, però especialment per simuladors, videojocs, el que és comunicació per internet a nivell comercial, a nivell aficionat, diguem. Tot i que és una eina que també es fa servir a nivell professional. Llavors, és el programa que fem servir per comunicar-nos per veu. Ens permet estar moltes persones en un mateix canal i parlar entre nosaltres o repartir-nos per canals. Si hem de fer, per exemple, un vol de combat i hi ha diferents grups, doncs ens podem posar cadascú en cada grup de persones, cada grup de jugadors en un canal diferent i llavors comunicar-nos entre canals. Aquest és un exemple d'alguns dels simuladors que tenim, que hi ha al mercat i que tenen cabuda dintre de la comunitat de Cabells del Cel. Comencem per dalt, l'Arma 2, la segona versió de l'Arma, és un simulador d'infanteria. Pots també fer servir vehicles terrestres i aeris i navals, però principalment és un simulador d'infanteria. De fet, aquesta foto som nosaltres, no som tots nosaltres, és una partida que vam fer amb un altre grup d'internet i vam fer la foto al final de la missió. És un simulador d'infanteria que està molt bé, que fa servir, de fet, es fa servir a nivell professional per exèrcits del món. Ho ha fet una companyia txecoslovaca. Aquesta és la versió comercial que hi ha. El líder de Sturmovik és un simulador de la Segona Guerra Mundial, és un dels que farem servir. Té uns quants anys, però s'ha anat millorant i s'ha anat posant al dia i és una passa de simulador. De fet, el que és en simulació de la Segona Guerra Mundial, deixant davant del Heathrow Dover, un tema a part, és el millor que n'hi ha actualment. Té una comunitat enorme i té molt moviment. A més, pots volar
un munt d'avions, un munt de teatres d'operacions, teatre europeu, teatre del Pacífic, etc. És com dic un simulador de la Segona Guerra Mundial que està molt bé. El DSS Warhawk és un dels que també farem servir, i el DSS Black Shark, en principi no farem servir aquest avui. Aquests dos simuladors formen part d'un mateix simulador. Originàriament va néixer amb el DSS Black Shark, però després la companyia va canviar la política de com volien fer el simulador, i el que han fet ara és una base, i dintre d'aquesta base, si vols ser un qualsevol lloc. Sí, no parlo una miqueta. No passa res. No, vine aquí si vols, aquí tenim els seients, o allà hi ha un canvi. Com deia, s'ha fet una base, i dintre d'aquesta base es van incloent aparells. Tenim el Black Shark, que és un helicòpter de combat rus, tenim el Warhawk, que és l'A-10, si algú segurament el coneixeu, l'A-10C, la versió C, que és un avió de combat contra carro, caça contra carro i suport a tropes de terra de l'exèrcit nord-americà. Que actualment el que és simulació de combat aeri modern, contemporani, és el millor simulador que n'hi ha. I després tenim el més que conegut, FSX, Flight Simulator, la seva versió X, la seva versió 10, que segurament molts coneixereu, és un simulador civil que porta molts anys a la indústria, que té una gran comunitat al darrere, tot i que fa un temps ja Microsoft va cancel·lar el projecte o el producte. Per un altre, que és una mica controvertit, però vol dir que és un simulador civil on pots volar a qualsevol part del món, pots volar molts aparells, de fet té una comunitat al darrere i sobretot una comunitat d'empreses que es dediquen o es dedicaven a desenvolupar continguts per a aquest simulador, nous avions, sobretot nous avions. Doncs pràcticament pots volar qualsevol aparell que hi ha actualment en el món. I a més té una comunitats com pot ser Maxim, pot ser Ibao, que et permeten volar a qualsevol part del món amb altres pilots en un entorn on tothom es veu a tothom, i a més controlats per una torre de control que la porta una persona real, una persona que va controlar amb eines pròpies de controlar. Fica-la amb automàtica i ja està. Fica-li així, ja veuràs. És una passada també. És d'una revista que hi ha actualment de la simulació civil al mercat. I aquests són alguns, hi ha molts més simuladors. Aquests són alguns que nosaltres fem servir o vam anar a puntual fins aquí. Bé, què fem nosaltres? Nosaltres fem, bàsicament, òbviament, fem partides, entenem partides per qualsevol tipus d'activitat amb el simulador. Missions de combat, vols civils de qualsevol tipus. El que sí que és que qualsevol tipus de partida que fem un simulador. Llavors, què fem principalment? Ens organitzem i fem partides, diem, el dia tal anem a fer una partida per exemple, de l'IE-2, que com deia és un simulador de la Segona Guerra Mundial, ens repartim per grups, quin bàndol volarem, quin avió volarem, sobre quin context volarem. És a dir, per exemple, en aquest vídeo, que és un vídeo commemoratiu d'una partida que vam fer, que és el Guardians d'Euskal Herria, que el que fèiem era recrear els bombardejos que l'exèrcit feixista va fer sobre Irún. Llavors vam fer una partida recreant aquest moment. Nosaltres vam agafar el bàndol dels republicans, vam agafar avions que volaven els republicans i vam posar avions que volaven els feixistes en una recreació el més propera possible que es permet al simulador sobre aquest fet. Llavors vam acabar i vam fer aquest vídeo. Mirarem una miqueta de vídeo només, perquè veieu
també coneix la seva música. Té música, però no sé si conec la música. Bé, tenia una cançó molt maca que és basca, no sé quin no la recordo. Sí, però no ens paten, no la posarem. Bé, si no una mica. Aquí veiem un dels avions que feien servir als republicans, que era el Chaika, no? Chato. El Chato. El Chato. Bé, una mica el que va passar durant... Aquesta és la visió, som nosaltres la visió i és el vídeo que al final. Va fer així la musiqueta, el maco, això són les cordes dels avions de transport, un par de alemany, i aquí ja s'inicia el combat. És una mica malament, aquí veuria el mar. Bé, és una miqueta. No havia baixat, i el baixat. Vale. Aquí és un altre vídeo, anirem una vegada si podem anar més ràpid. Aquí és un altre vídeo que és un altre simulador. És un altre simulador que tenim que us ensenyar, que l'armador, que és infanteria. Passa una mica per davant perquè és de nit i aquesta part li veiem i treu el tinc el net. Bé, no té una saleta. Bé, és un dia un simulador d'infanteria. Aquí estem fent una missió nocturna amb un altre grup també i entre grups ens organitzem i ens repartim gràcies. I millor doncs, anem avançant en la missió, no se senta però ens anem comunicant amb els companys, tenim contacte aquí, tenim enemics per allà, fem millor per la dreta. Aquí estàvem sentant una posició enemiga que hi havia enemics per allà, per l'entrada allò era l'oest, em sembla. Aquí havíem de sentar la posició, aquí hi havia alguns enemics i els grups aquí, un aquí i l'altre grup, que és un altre grup que no fa l'activitat, que fem partides amb ells, que anàvem per l'esquerra. Entre dos grups saltaven la base per el flanc sud, no me'n recordo. Allà estaven... No, sí. Ja. Això és els tres per combat, no? Sí. I a part de partides com aquestes, també fer campanyes. Això partides són una partida concreta, és a dir, fem una partida d'una cosa concreta. Aquestes campanyes són diverses partides que tenen una cronologia i un context. Per exemple, aquesta és una campanya de nivell 2. El dia de l'altre, aquesta britànics contra alemanys. No me'n recordo quin del que eren britànics. És una campanya de diverses partides. La part de la campanya real que hi havia, la part de la guerra, la Segona Guerra Mundial, llavors la vam ficar en diferents partides per una campanya. I vam mirar que més o menys una partida, el resultat d'una partida tingués correlació amb l'altra. Llavors, passa? Això és una mica el que fem. El que és dintre dels simuladors en si. A part, fem altres coses. Per exemple, en la mida del possible, fem traduccions de simuladors, hem traduït l'Stilbits i hem traduït l'Mòbil. L'Stilbits és un simulador de tancs, el millor que hi ha actualment, també és professional, però hi ha l'opció de versió comercial. Ho hem traduït al català, fent cursos com aquest, però online, amb l'ordinador que l'escut des de casa. Aquesta va ser una sessió d'entrenament del Barça, que s'ha llevat per combatir-los. Doncs fem diversos cursos dels simuladors que cursos d'infermeria, cursos de rol bàsic, de rol avançat, de combat, el que sigui. A part, doncs, òbviament, fem trobades entre nosaltres, el que fèiem, aquesta va ser una casa local, vam fer
I aquesta va ser una visita al Parc Aeronàutic de Catalunya, que està a Sabadell, que fan cada diumenge del set. Sí. Llavors nosaltres vam fer una visita entre tots, amb les noies també i els nois. Vam fer després un menjar també, un dinar, i van tenir la sort de poder veure un I-153 Chaika, de la Segona Guerra Mundial, restaurat. Ho vam poder mirar, no una mica per fora, no massa, s'ha d'anar massa en cura, i ens vam fer una foto allà tots bufois amb l'avió. És un avió restaurat de la Segona Guerra Mundial. És una de les coses que fem i que està molt. Bé, si ens podeu trobar, a cabelldelcel.cat. Estem a Facebook, 4barra, Twitter, Identi, més o menys tot el que hi ha també a les xarxes socials, la majoria. I tenim el servei. Ara ens queda poqueta cosa, però bé, diem d'anar. I això és tot. Bé, aquesta és la presentació del que som nosaltres, perquè sapigueu qui us donarà la classe de vols de vol bàsic. Ara ja passarem directament anem una mica lluitant de temps, passarem a la classe de vol bàsic. Això no s'ho veig aquí. No, ho tens per aquí. Aquí, ja està preparat. No, és que no es pot fer una taula. No s'ho partim. Llavors, passarem a la classe de vol bàsic. Podeu prendre punts, igualment tota aquesta informació és la pàgina web. Mira que no només a un simulador, sinó a simulador. Us vam ampliar la informació que us escriviu aquí a la nostra pàgina web. I a més, podeu anar avançant amb nosaltres, millorar, tenir els coneixements i posar en pràctica el que aprengueu aquí. Això és el temari del que farem. Com us deia al principi de tot, hem mirat de condensar la classe en 40 minuts. Perquè volem més que estigueu per als ordinadors tocant els simuladors i no pas fer-vos una classe llarga de teoria. A part, la classe molt bàsica no podem fer-la ni 45 minuts ni però d'aquesta manera us quedarà millor si feu més pràctica, que és com es queden més les coses i no pas ni com la teoria. Llavors aquí hem condensat una mica els principis bàsics de vol i el que s'ha de saber de manera bàsica per volar un simulador. És una mica el que fem. Introducció a la simulació. Què és un simulador? Qualsevol suport físic o electrònic que permet reproduir un aspecte real. Per posar un context perquè s'expliqui d'on van néixer els simuladors, a la Primera Guerra Mundial, per instruir els pilots, es va crear una sèrie de simuladors molt fàcils i mecànics. Per exemple, un simulador era un barril, mig barril, amb unes ales posades i es feia moure conforme el pilot es movia la palanca. Més que res per ensenyar-li com funciona un avió. Funcionava molt bàsic, però és una manera un dels primers simuladors que hi va haver. Òbviament, amb el pas del temps, aquests simuladors físics, mecànics, es van anar millorant. Eren més complexos, tenien sistema de poleas i amb el temps cap hidràulica, etc. Amb l'arribada dels sortidors, òbviament, això va millorar encara molt i es va combinar el que és la simulació informàtica o electrònica amb ingenieria física i teníem un simulador molt més avançat. Amb hidràulica, una pantalla d'ordinador amb els controls i conforme el movia els controls es movia per hidràulica al simulador. Segur que qualsevol sala recreativa, la màquina recreativa, haureu vist un simulador d'aquests o
dels simuladors més complexos i professionals, a partir de quan van entrar els ordinadors, van començar a néixer els videojocs, o millor dit, els simuladors aèris, terrestres, navals, d'avions, civils, etc. I amb el temps s'han millorat moltíssim els simuladors. D'on venim a on estem s'han millorat moltíssim els simuladors. Com deia, els simuladors ara mateix són tan realistes que fins i tot només amb classe d'un simulador, només fent servir un simulador ja podríem pilotar avions legals. No es podrà anar i fer perquè no és legal, i òbviament no hauria de ser legal, hauria de tenir una formació professional, però a la pràctica es podria fer. S'ha comprovat moltes vegades, fins i tot avions de combat. Llavors, simuladors, és una mica el que hem dit abans, simuladors com la Déu, un simulador de combat modern, el FSX, des de vol civil, a Videoros, que és la Segona Guerra Mundial, a Rise of Flight, que és un altre simulador de la Primera Guerra Mundial, que actualment de la Primera Guerra Mundial és el millor simulador que hi ha en diferència, perquè té una simulació, té un model de danys, un model de vol, un model atmosfèric que han desenvolupat molt bé i està molt currat. Llavors, podríem dir que aquest simulador, exceptuant aquest, el DSS, aquest simulador, en tecnologia, encara que sigui de la Primera Guerra Mundial, és superior a qualsevol de l'altre. És una altra cosa perquè està. El model de vol, el model de danys, és tan realista que encara que sigui de la Primera Guerra Mundial, és molt més avançat. Simuladors navals, com els Alejandro, que són simuladors marins, que és una passada. Van ja per la cinquena versió, s'ha de 5. Experiments documentant un submarí de la Segona Guerra Mundial, el que dèiem abans, l'armador, un simulador d'infanteria, que a més de l'infanteria, que s'apareix com a helicòpters, també és actualment simulador d'infanteria. Anem ja a la part tècnica de la si mirem les parts d'un avió, passarem com funciona l'avió, després passarem a entendre per què volem un avió. Un avió principalment està confós per al fusellatge, que és l'avió, que és on va connectar. Llavors, l'avió si li tot amb un motor, activa el motor, si el que sigui, és una avioneta, és un avió civil, que ha molts diferents tipus d'avions. Llavors, una avió de reacció seria un altre tipus de motor. Aquesta avió que toca és una avió de motor amb extraèlics, aquí no es veu les aspas, però tindrem les aspas. El tren d'aterratge, en aquesta foto és un dron retràctil, té un aterratge carenat que es diu, permet això, aquesta prova aerodinàmica. Les ales, que és el que sustenta els avions i els helicòpters, que veurem per què, i l'aigua. A les ales tenim, bàsicament, hi ha més parts, són les parts bàsiques. Tenim dues parts. Si vaig molt ràpid, tenim els alerons, que són aquests de color verd, que és el que controlen la velocitat de l'avió. Hi ha els flaps, que és el que es fa servir per aquí, que és el que es fa servir per aterrar quan hi ha l'avió. És el que augmenta la sustentació que ara veurem què és. Després a la cua tenim l'estabilitzador vertical, que és el de color marró, que és el que estabilitza millor l'avió. Si no tinguéssim un estabilitzador vertical, seria més complicat de volar. Tot i que amb els avions moderns, amb els coordinadors de bord, aquests estabilitzadors verticals ja realment no calen. Però això és per a l'aviació més avançada, l'aviació automàtica. L'estabilitzador horitzontal, tracta del mateix, estabilitzar l'avió, redor. Llavors tenim el timó de profunditat, que és el de color vermell, que és el que ens permet capcillar
màquina, és aixecar o baixar el motor. I el timó de direcció, que és el que es programa, que és el que ens permet fer la guinyada. L'avió es mogui sobre l'eix vertical. Ara ho veurem, ja sé que us sona una mica estrany, ara hi ha una altra imatge que us explicaré exactament com són les motoritzades. Aquestes són les parts bàsiques d'un avió. Tenen més parts i depenent del tipus d'avió són diferents. Hi ha avions de reacció, avions d'hèlix, motor, bimotor, multimotor, depèn com sigui l'avió. Una explicació bàsica de com seria un avió, les parts que és un avió. I de canvi. Ara veurem com funciona l'avió. Per què vol dir? És una explicació molt bàsica. Un avió té 4 forces. La resistència ve donada per la resistència del vent. Qualsevol tipus de material que vagi contra el vent ofereix resistència. Això és una òbvia. Llavors, un avió també. Llavors, per superar la resistència, el que hem de fer és donar empenta a l'avió. El motor dona empenta a l'avió perquè es giri i dona empenta a l'avió. Llavors, amb l'empenta sobrepassem la resistència de l'avió. Contra més empenta, més ràpid arriba. Contra menys empenta, la resistència menys ràpida. Però amb això només no volem l'avió. Això només per donar-nos empenta cap a la dalt. Llavors, l'altra força seria el pes. Vivim a la Terra, tenim gravetat, llavors hem de superar el pes de l'avió o de l'aparell en si, l'helicòpter o sigui el que sigui, hem de superar el pes per poder volar. Llavors, per superar-ho, fer una sustentació, que això és bàsicament per el que vol l'avió, la sustentació. La sustentació ve produïda per les ales, ve produïda per les ales. Amb una empenta fem que es generi sustentació, a part de guanyar la resistència, fem que es generi sustentació de les ales. I al generar sustentació de les ales guanyem la batalla de pes. I això és el que fa que pugui l'avió. L'avió és l'altre, que és el mateix. Ara veurem per dir. Això és una ala bàsica. El principi de vol, una explicació bàsica, és que la forma de l'ala permet que quan l'ala travessa l'aire permet que ens puguem volar. Per què? Perquè l'aire, al passar a través de l'ala, per la forma de la mateixa, l'aire que passa per sota passa més lentament que l'aire que passa per sobre. Perquè si un mateix punt es bifurca aquí, quan arriba aquí, els punts que s'han bifurcat allà han d'arribar al mateix temps. No s'explicaré. És molt complicat i jo no puc interpretar. Llavors, el que passa és que amb la forma de l'ala, l'aire que passa per sobre va molt més ràpid que l'aire que passa per sobre. I en anar molt més ràpid l'aire de dalt, això fa que a dalt tenim una zona de baixa pressió i a dalt tenim una zona d'alta pressió. Com hi ha una diferència de pressió, i tots sabeu que quan hi ha una diferència de pressió, la que genera més pressió és la que guanya. Llavors, aquí tenim més pressió que dalt, això fa que la pressió d'aquí aixequi dalt. Si posem al revés, seria al revés. Òbviament, per poder generar, diem, aquesta baixa pressió aquí dalt, l'ala s'ha de moure a través de la vent. Per això necessitem l'empenta. Per això necessitem l'empenta. Que l'avió es mou. Perquè hem de fer que l'aire passi a través de l'ala i generi aquesta baixa pressió. I d'aquesta manera la pressió atmosfèrica de sota que té l'ala cap a dalt i això fa que l'avió o l'helicòpter s'aixequi. Per què l'helicòpter? L'helicòpter és diferent. No. L'helicòpter, els que
té a dalt són com arcs, de la mateixa forma. Llavors, en comptes de fer que l'helicòpter vagi cap endavant i fer aquest principi, el que fem és que les astres giren a l'aire i excedeixen el mateix principi. Fa que s'aixequin i per tant s'aixequi l'helicòpter. Una aplicació molt bàsica de per què vol un avió, perquè s'aixeca de l'avió. Això és el que fa que vol un avió. Passa. Ara, si teniu dubtes, no us preocupeu, que a la pràctica podeu preguntar tot el que vulgueu. Igualment ara al final, si voleu canviar alguna dubte, això us queda clar. Ara que ja sabem per què vol un avió, les parts que té, aquí mirarem com es controla un avió. Un avió té tres eixos de moviment, eixos de moviment. Hi ha un moviment a l'eix longitudinal que controla la reix. La reix és com dèiem que fa que les ales es moguin. Controlen els alerons, això d'aquí, l'altra punta, llavors ens permeten alavellar l'avió. Té un altre eix, que és l'eix transversal, que s'acaba d'una punta a l'altra, que ens permet el capcineig. Això es controla amb el timó de profunditat, que està aquí. Es permet, com dic, capcinellar, és a dir, que el morro baixi o s'aixequi. I per últim hi ha un altre eix que és l'eix vertical, que és el que ens permet la guinyada. La guinyada es controla amb el timó de direcció, que és el que fa l'estabilitzador vertical, que és allà, es permeten, si això és un avió, es permet no alavellar, sinó moure's així. Aquest és concretament és bastant important perquè es permet apurar millor el vol, es permet fer un vol més controlat, més alt. Ja veurem per què. Aquests són els tres eixos de moviment d'un avió. Això és una part això és la part del, podem dir, aquí veurem el que és la instrumentació bàsica i el procediment bàsic per engegar un avió. Ho veureu, més que veure com s'engega un avió, us explicaré el principi d'engegar un avió. Molt ràpidament, perquè això ho veureu a la pràctica. Com són, a més, simuladors diferents, els fem servir, depèn del simulador i de l'avió que ens fem servir, llavors no ens diu què. Llavors, mirarem una mica a nivell bàsic. Aquests són els indicadors bàsics. Això és una avioneta, si no me'n recordo una vegada, és una Cessna, sembla que una 672. 80. I aquests són els contorns bàsics d'un avió. Òbviament, com diem, depèn de l'avió, sempre tindrà els bàsics, els comuns, però poden canviar. Llavors, per exemple, aquí tenim l'anemòmetre, que és l'indicador que ens indica la velocitat. Aquí està en milles per hora. En el vol hi ha un estàndard que és l'anglosaxó, que es fa tot en milles, en peus, en nusos, etc. A la Segona Guerra Mundial sí que hi ha diferència, però ara ja hi ha un estàndard i es fa tot en el sistema anglosaxó. Llavors, aquí tenim l'anemòmetre que indica com la velocitat. Tenim l'altímetre que ens indica l'alçada. L'altímetre pot ser més o menys precís. Com a anècdota, encara que moltes vegades veieu els simuladors d'aquest indicador es mou molt suaument, la realitat, en una avioneta, l'indicador no fa així. Els sistemes que tenen avionetes no són tan precisos que l'indicador no fa així. Però és una mica difícil saber exactament la seva concreta. Tenim l'indicador
indicador de viratges, que és un horitzó artificial. És com veieu, la paraula un horitzó artificial. És una bola on tenim la part de sota de color marró que representa la Terra i la part de dalt que representa el cel, de color blau. Aquest indicador ens diu quina és l'actitud que tenim nosaltres amb l'avió. Si anem cap a terra, el veuria, doncs, això es mouria cap allà, cap a dalt, i el veuria més marró que no pas blau. Indica doncs, l'arenys que portem, el capxins que portem, bàsicament quina és l'actitud de l'avió. Tenim indicador de viratges, que és una cosa semblant a l'horitzó artificial, però del que es tracta és de processar el vol. Per exemple, aquí tenim una boleta, que això és per controlar el derrapatge, com funciona, com funciona, i bàsicament es tracta que quan un avió lliga, això, encara que lligui, aquesta boleta no sempre va al centre. Hem de mirar de controlar que la boleta sempre estigui al centre. I això és quan per veia que el timó de direcció, el que es controla els pedals, és molt important per centrar aquesta boleta. Perquè quan volem bé, quan aquesta boleta està centrada. Això ja us ho explicarà ràpid. Bé, ja ho veurem. Tenim l'indicador de direcció, que és bàsicament una brúixola, indica on està el nord, el punt que portem, aquí ja portem un punt bé, no sé quin punt. El baremòmetre és un indicador que el que ens mostra és la velocitat vertical que tenim. És a dir, a quina velocitat pugem o a quina velocitat baixem. No la velocitat en si que té l'avió cap a davant, sinó la velocitat que puja o que baixa. Això és molt important, entre altres coses, per controlar l'aterratge. Perquè hem de mirar que la nostra velocitat vertical no superi un punt en el tipus d'avió, perquè si no podem trencar la roda de l'aterratge. Aquí tenim els indicadors de combustible, el carregol del motor, etc. Indicadors varis del motor. I aquí tenim la ràdio, és una ràdio que fa servir aquesta vineta, hi ha molt tipus de ràdio, fa servir la ràdio. Tenim el quadre elèctric per controlar els llums, els magnetos, que és una cosa que fa servir per millorar els avions, la clau, el cotxe. I aquí tenim els controls, per exemple, el control del motor, que és que aquesta motera es controla les revolucions del motor. Que no té revolucions, és primers codi i gas. No. És que civil, però no té. Aquestes coses no es controlen. Com dic, controla la barrella i els radiadors i només. Aquest és el compensador. Un avió quan vola, depenent de la velocitat, es genera més o menys sustentació. Llavors, això què fa? Que encara que els controls estiguin calibrats, quan augmentem la velocitat, a l'avió, quan té més sustentació, tendeix a pujar. Llavors, per no haver d'estar tota l'estona movent la palanca, fem servir el compensador. Ens permet que sense controlar la palanca tota l'estona, l'avió vagi recte. Podem compensar cap a dalt o cap a baix i hi ha un altre compensador, si l'avió ho té, que és per compensar la velocitat. Els flaps, que com dèiem, és una superfície de control de l'avió, que és a les ales, que és per augmentar la sustentació. Jo no sé posar cap imatge, controla augmenta els flaps, augmenta la sustentació de les ales. Això es permet, entre altres coses, i bàsicament poder fer un enlairament i sobretot un aterratge amb més seguretat, perquè això ja ho veurem. I a la Segona Guerra Mundial també permetia als flaps millorar la vida de l'encompany, perquè al tenir més sustentació podíem mirar més tancat, un gir més tancat de això serien els punts... perdó, la revolució, aquesta més sensible.
els controls, aquest és un tros bàsic, diríem, com diem, depèn de l'avió, de l'aparell, que ell més o menys. Si un avió més modern, o un avió de combat, per exemple, o un avió de línia, que també té moltes funcions, un mapa electrònic, i moltes coses. Aquestes són els controls més bàsics, que més o menys, d'una manera o una altra, estan tots al servei. Perquè encara que tinguis un sistema electrònic o tinguis un sistema analògic, un indicador de l'alçada de títol cal posar-se. Un indicador de velocitat cal posar-se. Què us passa? Posem en bàsic. Aquí, si no me'n recordo malament, com us deia, posem un bàsic de llevar un motor, però l'avió, això ho veieu més a la pràctica. És molt diferent de l'avió, i a més és complex d'explicar. Aquí només farem les 4 voltes que hem de seguir per llevar. Penseu que sempre estem parlant de simulació. Tot això es pot contraposar a la vida real, però no és exactament igual sempre. Llavors no ho podeu substituir. Això sempre parlem de la simulació. Què hem de fer per engegar un avió? Un cop estiguem de les partides, s'han explicat, estiguem tots ja amb la partida llançada, que sortirem a la pista o bé a la rampa, i la rampa és on s'aparquen els avions, o bé sortim directament a la pista d'entrenament, depèn del simulador, per l'IP2, durant molts anys sempre sortia directament al límit de la pista d'entrenament. No era molt realista, però és el que hi ha. Estiguem on estiguem, sempre en entrar en cabina, el primer que hem de fer és comprovar la comunicació. Òbviament, si no ens podem comunicar amb els nostres companys, una missió de combat, o si no vol seguir un tour de Sabadell, Barcelona, Barajas, si no ens podem comunicar no podem fer la partida com volíem. Llavors sempre hem de fer una comprovació de comunicació, que estigui tot bé. A més, el simulador permet una comunicació més complexa que la normal, és per freqüències, canals i tot això, que això vol dir que si no estem a la freqüència correcta no ens sentiran. És més important encara comprovar que la comunicació funcioni, que estiguem a la freqüència correcta i bàsicament que l'ordinador, que és el de veu o els cascos, el micròfon, funcioni. Comprovació de l'avió. A l'hora d'engegar l'avió, ja que és un pas que bàsicament es podem saltar a la simulació, s'ha de fer una comprovació prèvia de l'avió, que és els controls de cabina, que tot estigui a la posició correcta. Això vol dir que la simulació es pot saltar perquè els simuladors, tu sempre que entres, a l'avió sempre tens igual, no hi ha diferència, no tens un control diferencial, perquè l'altra vegada que vas volar tu vas dir sempre està igual. Llavors, i comprovar que els controls estiguin a la posició correcta abans d'engegar a l'avió és realment un pas necessari, perquè es pot fer, es pot agafar la pràctica. A part de la comprovació dels controls de l'avió, hem de fer una comprovació prèvia de nosaltres mateixos, com tot. El joystick, el tracking, que és un aparell de veureu que és per controlar la vista del pilot amb el nostre propi cap, o qualsevol altra cosa, que tinguem les cartes de navegació, que tinguem els apunts de l'avui que havíem de fer, no es cotiquem tot. Llavors hem d'engegar l'aeronau. Jo l'helicòpter, el que sigui. Això depèn de l'aeronau, de l'aparell, quan una manera o l'altra. És fàcil, sense servir, molt senzill d'engegar, fins a un avió de combat, a veu que has de fer un munt de passos, que no és tan difícil, no ho creiem. Has de fer un munt de passos, llavors és més complicat. Això ja ho veureu, es considera més o menys com s'entrega a nivell bàsic un aparell. Un cop engegat l'aparell, el que s'ha de fer és comprovar els sistemes. Un cop que hem engegat, hem de comprovar que hem engegat bé, tot funciona. Cada temps funciona, que si és una missió de combat, doncs els paràmetres de la missió de combat, el llançament de bombes o els punts de navegació, la ruta que hem de seguir i carregar el sistema,
bàsicament, això seria i la configuració per a l'altre doncs que tinguem els flaps a la posició correcta, que tinguem la defensa a la posició correcta, que tinguem l'antídot a la posició correcta, és com dir, configurar-ho i comprovar-ho. Aquest seria el procediment bàsic d'endegar la partida de veure com es fa. Aquí ja passem al tema més complex, diríem, que és l'enlairament i l'enlairament. Primer comencem amb l'enlairament. Un cop tinguem ja l'endegat i comprovat, el que hem de fer és sol·licitar, aquí veurem una mica simplificat. El que hem de fer és sol·licitar la torre de control, que també en el simulador podem fer la sol·licitud de la torre de control. Doncs hem de demanar a la torre de control que ens doni permís per a la pista de l'enlairament. Aquí, per saber a quina pista de l'enlairament hem d'anar, hi ha unes cartes de navegació. Aquesta és una carta de navegació real. Em sembla que la vaig agafar de Sabadell. I a més, les reals referències no s'han pogut ser de la feina de si és un aeroport real. Ens diu, fins i tot aquesta pista, ens diu, aquesta carta, si la veiéssim bé i si la veiéssim bé funciona, ens diu cap a on hem de tirar aquestes pistes de taxi, per on hem d'anar, però podem anar per arribar a la capçalera de la pista que ens diu. Hi ha una mica de pràctica, però una mica de temps. Aquestes són les pistes de taxi. Hi ha dues pistes de taxi, amb els cartells. Aquests cartells indiquen on està la pista, la 25-30, i com podem anar. Això, amb les cartes de navegació i aquests cartells, podem saber cap a on està la pista com hem d'anar. Això seria, per exemple, estem allà, és una veu, ens han donat permís per enlairar-nos, sabem com hem d'anar per les cartes de navegació, els cartells que hi ha a les pistes, llavors fem el taxi. Bàsicament és rodar lentament, no podem sobreposar la velocitat, fins a la capçalera de la pista per fer l'enlairat. No té massa dificultat. El número de la pista no és casual. Les pistes sempre tenen el número que forma el grup de la pista. Exacte. Aquesta de la 31 vol dir 300 km. La pista està orientada cap a 300 km. L'altre costat estaria circumdat, que és un mòdul màtic. Temporades. Si sumes 3 més 1, 0,4. 0,4. A 40. Si fos 270, 2,7, no. O 0,9. És una manera ràpida de sumar els 180. L'enlairament, últimes comprovacions. Un cop estiguem ja alineats a pista i hem de vigilar estar correctament alineats, hem de comprovar la configuració de l'enlairament, que tinguin els flaps correctament, que la roda del mòdul estigui centrada i bàsicament que els controls, el sistema estiguin preparats per l'enlairament de tenir la configuració correcta. El càlcul QFAE, això ja s'explicarà, però bàsicament els centímetres poden tenir una indicació errònia de l'alçada